Darrere de cada addicció hi ha una història, una vida marcada per la pressió, la solitud, el dolor i també l'esperança. A Andorra, cada vegada més persones busquen una sortida, un respir, una segona oportunitat. Aquest reportatge vol mirar-les als ulls, entendre-les i descobrir per què, quan la vida pesa, tots podem caure i també tornar-nos a aixecar. Diguéssim que jo tinc un trastorn addictiu, però no és la substància a la que he estat addicta. Vaig tenir un problema amb la marihuana, però també vaig fer 2 altres processos terapèutics de desintoxicació per cocaïna i fàrmacs legals. Llavors, bàsicament no era la substància que estava addicta, sinó el fet d'utilitzar les substàncies o els tòxics per evadir aquesta realitat i moltes vegades funciona com a combustible. És a dir, per mi una addicció ja és quan el problema es torna que per tu és un combustible per ser funcional, per fer front al dia a dia i per evitar tot el dolor i tapar-lo d'alguna manera per poder aixecar-te als matins. Sí, bueno. Jo diria com a 2 tipus de definició i qualsevol de les 2 per mi és vàlida. Una seria si aquella substància clarament li està originant problemes a aquella persona. Si se li diu, se li posa al davant i no pot deixar de fer-ho, o intenta i no pot, és que té addicció. Per tant, seria com una definició més social. Una altra és si aquella persona, un professional de la salut amb coneixements i amb convicció, li explica, li ensenya que aquell patró de conducta li està fent mal objectivament en el cos i tot això ho fa, té addicció. Aquí a la Projecte Vida, les persones amb trastorns addictius que més venen en primera persona normalment són per problemes d'alcohol. En el cas de les famílies, els familiars venen per demanar que el seu familiar té un problema de cànnabis, continua sent. Però aquest any passat, o sigui, durant el 2025, ens hem trobat que no ens ho havien trobat tant. Per nosaltres ens sembla que ara porten nou entre familiars i primera persona amb problemes de jocs o de borsa que han perdut molts calés. El que seria l'addicció, que moltíssimes vegades ja és a través del començament de l'adolescència, fa servir uns circuits a través de la dopamina, tal, que acaba creant addicció. Tots els mamífers primats, també en rates ratolins, ja fa molts anys que se'n van fer estudis i es creen addiccions. En els darrers anys, el consum d'antidepressius i ansiolítics ha crescut de manera alarmant. Són pastilles que sovint arriben com un salvavides, però també revelen una realitat silenciosa. Cada vegada hi ha més persones que no poden sostenir el ritme. Sí, l'increment hi és. El que no tenim del tot clar encara és si hi ha un increment perquè ha augmentat la casuística o hi ha un increment també perquè ara en parlem més. Amb la pandèmia, sobretot, va haver-hi un augment important perquè el fet de trencar aquestes dinàmiques socials i els confinaments van repercutir molt en la salut mental de la gent i probablement també a dia d'avui aquest pseudoaïllament social que es viu amb les xarxes socials i amb l'ús de pantalles que disrupten una miqueta el funcionament pel qual estem més preparats a nivell biològic, probablement també influeix. No? Jo crec que és una miqueta de tot. Hi ha uns 3-4 medicaments. Cada un d'ells va sortir al seu moment aprovat com a antidepressiu, que posteriorment, a base d'anys i d'experiència, aquests 4 o 5, s'ha vist que per si mateixos també serveixen quan no hi ha depressió i hi ha molta ansietat.
la majoria de professionals estem fent servir aquest tipus de medicació. Ja no fem servir habitualment les benzodiazepines, que sí que podien crear addicció i efectes secundaris. Per tant, on vull arribar? Que a partir del moment que aquests 3 o 4 medicaments els estem utilitzant per una patologia tan o més freqüent que la depressió, automàticament hi ha hagut un mercat, per dir-ho així, d'utilització del doble o del triple. Sí, abans se parlava molt de la part genètica i ara estan dient que no, que pesa més el còdig postal. La pressió d'habitatge, el tindre un desemparament en aquest sentit, les jornades laborals en les que moltes vegades no veus a la teva família, la solitud en Andorra fan que, per exemple, l'alcohol sabem que és un pagament social. Vull dir que gent que està sola va al bar per tindre companyia i a més acaba bevent. La salut mental i les addiccions estan estretament lligades, i tot i que cada dia més la societat s'està sensibilitzant, en un país tan petit com el nostre, on tothom es coneix, l'estigmatització i la por a demanar ajuda encara pesen molt. Quan no pots ser funcional en el teu dia a dia, no només has de tenir en compte que els vincles, òbviament la gent s'aparta quan hi ha problemes, la gent no està allà, ni inclús la família se n'afarta. El fet d'estar sola, si li sumes també el no poder mantenir una feina i que per tant no tens cap motiu per despertar-te als matins i a part d'estar sola tu a casa, et sents inútil, totalment inútil, i aquesta falta de validesa és el que més m'ha costat recuperar, o sigui, la soledat i la falta de tenir un sentit a la vida. Les addiccions no són només un problema individual, sinó un reflex de la pressió i les dificultats que tots podem viure. Parlar-ne, comprendre-les i oferir suport és el que ens permet superar-les junts. Cada història de recuperació és un recordatori que sempre hi ha esperança. Sempre he sabut, perquè he estat en processos terapèutics on he escoltat a molta gent amb problemes d'addicció i sempre he sabut que darrere d'un consum abusiu hi ha molt dolor a tapar. I clar, personalment, a mi poder formar part de Projecte Vida, us podeu imaginar que per mi és com un tancament terapèutic, li dona sentit. Si almenys el dolor que he tingut pot ajudar a una tercera persona, ja haurà valgut la pena, saps? Li dona un sentit a tot el que he viscut.